Ha finalitzat l'entrega de premis i ara mateix ens parlem amb Gerard Dalmas, que ha quedat primer classificat a la segona categoria. Felicitats, Gerard. Moltes gràcies, Mireia. Com et sents després d'obtenir aquest premi? Pues molt content, la veritat és que ha sigut una regata molt maca, llàstima de les condicions d'avui, que no han acompanyat, però la veritat és que molt content. T'ha favorit a tu el fet que avui no hi hagués regata? Bueno, de fet, les meves posicions han sigut bastant constants, no? Aleshores tampoc tenia un descarte molt clar i ja m'hagués agradat navegar avui també, sí. Molt bé. Abans em comentaves que, bé, ara estàs a la segona categoria, però faràs el pas a primera. M'expliques com has obtingut aquesta possibilitat de poder passar a primera? Sí. Bueno, de fet, jo ja passava a primera l'any vinent, degut a la... Vaig quedar primer amb la Copa d'Espanya, que es va realitzar a Castelldefels, i el primer que quedava a la Copa Espanya passava directament ja a primera l'any vinent. Després, al Campionat de Catalunya, vaig fer segon, i els 3 primers també passaven a primera, i avui, a la regata d'avui, també el primer de la regata d'avui de segona també passava a primera l'any vinent. Per tant, aquest any passo, vulgui o no vulgui. Estaràs content de poder fer aquest pas. Molt content, sí. Tinc una curiositat, una pregunta a fer-te, que últimament faig a tots els patinaires, i és per què el teu patí es diu Big Ben? Quina és la història del teu patí, d'aquest nom? De fet, va començar tot amb una conya dels meus amics quan navegava amb windsurf i això, que em deien, havia un navegant que es deia Benítez, i tot el contrari de que la gent es deu pensar que ve del famós rellotge de Londres. Exacte, o de l'explosió de l'univers, no? Exacte, doncs tot ve d'un famós navegant de windsurf que es deia Benítez i els meus amics amb conya em deien Benítez. I després, quan mon germà va començar a navegar també, érem 2 Benítez i per diferenciar-nos ens deien el gran Benítez i el Benítez petit. I al final va quedar amb la conya Big Ben, o sigui que... El gran Benítez. Exactament. Saps qui hagués dit que vindria d'aquí? Ja està. Bé, Gerard, doncs vols afegir alguna cosa més que, no sé, que vulguis deixar dit aquí? Una miqueta agrair-vos a vosaltres també, perquè els que estem a segona a vegades ens sentim una miqueta apartats de tot aquest món i realment hi ha una competició molt sana i molt maca en segona, no? I la veritat és que és molt bonic, no?, entrar a través d'aquesta segona i competir, que sempre més o menys estem els mateixos, que estem pendents de pujar o no pujar a primera, i bueno, es formen uns grupets molt divertits de competència i competició i sempre ens estem marcant els uns als altres, i això fa que després, una vegada entres a primera ja la cosa està molt complicada perquè hi ha uns cracs en aquesta matèria molt potents, i després ja és més difícil ja rascar algun títol, no? O sigui que aquest any s'ha d'aprofitar al màxim i després l'any vinent Déu dirà, no? Esperem que vagi bé, doncs, l'any vinent. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu, ens veiem properament. Gràcies, Gerard. Adéu.